Primera jornada de la vaga indefinida dels funcionaris de justícia balears. Se n'esperen dues més. Les aturades estan previstes cada dia de les 10 del dematí a la 1 del migdia. El miler de funcionaris reclamen una pujada salarial equivalent a la que s'ha pactat amb els lletrats d'un 450 euros. Bon dia. El sector de l'habitatge demana més informació sobre la intenció de l'Estat de destinar habitatges de la Sareb al lloguer social. En principi es valora de manera positiva, però s'espera a dimecres per conèixer la lletra petita de la iniciativa. Està previst que aquesta mesura s'aprovi demà al Consell de Ministres. En total seran 50.000 habitatges procedents de l'anomenat Banc Dolent, que ara es volen destinar al lloguer social. 21.000 d'aquests habitatges es repartiran entre els ajuntaments i comunitats autònomes, entre elles Balears. La nostra, segons reconeix el propi Ministeri d'Agenda Urbana, és de les zones més tensionades d'Espanya, especialment l'illa d'Eivissa i Palma. Tanmateix, d'aquests 21.000 espais, només està previst que manco de 500 siguin per Balears. A Palma en són 99. És una mesura electoralista que va molt lligada també a la nova llei d'habitatge, que l'objectiu no és crear lloguets socials i assequibles per a la classe treballadora, sinó que és vendre tots els actius que queden de la Sareb per tal de solucionar el problema financer, però no d'habitatge. Els darrers 2.300 vals de compra subvencionats pel Consell de Menorca s'han exhaurit en 5 minuts. S'han posat a disposició dels consumidors a mitjanit i s'han esgotat en un temps rècord. Els beneficiaris els han gastat sobretot en alimentació, el sector tèxtil i també en electrodomèstics. Les línies elèctriques del Parc Natural de Ses Salines a Eivissa haurien d'haver desaparegut fa 8 anys. L'incompliment del pla d'usos i gestió provoca un impacte paisatgístic negatiu i la mort també de nombroses aus. El govern assegura que Red Eléctrica retirarà l'any que ve la línia d'alta tensió. Una urbanització il·legal que es vol tomar per poder aixecar-ne una de nova i de luxe en revoltada d'espai verds. Aquest és l'argument de la nova sèrie de ficció d'IV3 que s'estrena aquest diumenge. Si te dic que ningú no esbocarà aquesta teva, és que ningú no ho esbocarà. Viuen a una urbanització il·legal en una zona inundable. Però si fa més de 30 anys que hi viuen i no ha passat mai res. Llim és el títol de la minissèrie que, al llarg de 4 capítols, transita entre els drames personals i la corrupció. La nova aposta d'IV3 Televisió per la ficció està dirigida per Joan Fullana i compta també amb la participació de TV3 i Apunt.